Bé, Jesús ens ha parlat, el personatge principal ha parlat. No sé si hem escoltat, però és important el que ell ens ha dit. I ens ha parlat de profetes. Pregunta, què és un profeta? Resposta, silenci, no? L'idea que té la gent és que és un que adivina les coses, no? Doncs no. Un profeta no és el que adivina les coses. El que adivina les coses és un vidente. Però un profeta és el que parla al lloc d'un altre. I en aquest cas, de la Sagrada Escritura, és el que parla en nom de Déu. El dia que te varen batejar, Clara, es varen ungir amb un crisma. Crisma significa unció. I jo te vaig dir en nom de Crist, entra en aquesta comunitat de sacerdots, profetes i reis. Tots els que estem aquí presents som profetes, parlant en nom de Déu. I aquesta és la nostra gran responsabilitat en el món. I ho sabeu molt bé. Les crítiques que rep l'Església, el rebuig que rebem els cristians quan volem comportar com Déu mana. I aquesta és també la nostra feblesa de què parla Sant Pau. Què me dirà a mi aquest si el coneix des de petit? Doncs bé, aquests que estan entre nosaltres són aquells que també ens parlen en nom de Déu. El que cal és escoltar amb atenció el que Déu ens vol dir per mitjà dels teus pares, per mitjà dels teus padrins, per mitjà dels teus amics. Déu te parla. I tu també, a la manera de parlar i de fer, ets o no exemple pel demés, que Déu ens estima. I encara que m'escolteu per atenció, com que vos coneix, no diré res més. Però m'agradaria que vos quedessin aquestes dues idees. El personatge principal és Jesús, el Fill de Déu, que va morir per nosaltres. I nosaltres creiem, que la Clara no l'ha coneguda, però les casetes, que avui parlarem per ella, la Bel, es deia? Gabriela Casetes, nosaltres creiem com els nostres pares, els nostres padrins, que la vida no ha acabat per ells, sinó que ens esperen el dia de la resurrecció. Ja sé que això és qüestió de creure o no creure, però si estem aquí presents és perquè creiem. I en la fe d'aquell cec de naixement, bueno, crec, però ajuda'm a creure millor. Això és el que li demanem avui al Senyor. Jo afegiré una coseta encara. Quan vaig fer la primera comunió, la meva jove m'ensenyava el credo.
I jo no el sabia, en el credo. I m'amenaçaven que no podria fer la primera comunió. Però la vaig fer. I en aquesta església, quan hi havia escolanets, que a mi me varen examinar per ser escolanet, hi havia una pregària molt llarga que jo tampoc la me vaig arribar a aprendre. Orates frates, alguns se'n recordarà de la meva edat, però Déu ens estima. I a mi m'ha estimat tant que m'ha donat aquesta responsabilitat de fer-lo present per mitjà dels sacraments. Així que no t'amoïnis, no tinguis por, com vares cantar el dia de Nadal. Ja aniràs aprenent coses. Coses bones i no tan bones. Però tu has d'elegir realment les coses bones que venen de Déu. Ens posen drets, doncs,